La plaça 20 de maig de Deltebre es va convertir dissabte i durant unes hores en un petit sambòdrom com el de Rio de Janeiro. Per aquest cèntric bulevard hi van desfilar les més de 1.200 persones disfressades que un any més van participar en la multitudinària rua del carnaval d'aquesta població. Entre les 28 comparses que hi van prendre part, n'hi havia des de les que emulaven els personatges de la mítica pel·lícula Gris, amb Olivia Newton-John i John Travolta al capdavant, marcant les passes de la coreografia, fins a tot un equip de cuiners de totes les edats, trets dels fogons del programa televisiu Masterchef. Entremig una cort funerària, amb carro de cavalls inclòs, un bosc d'allò més animat, habitat per desenes de papallones, una colla de pagesos amb tot tipus d'hortalisses per collir, o fins i tot una representació de l'antic Egipte, amb una gran esfinx encapçalant la comitiva. La que va despertar el màxim aplaudiment del jurat, però, va tindre com a temàtica un element molt identificador del Delta, una colònia de flamencs amb el característic color rosat a les plomes. Per fer aquestes disfresses, els components van fer servir materials reutilitzats, com ara botelles de plàstic i altres envasos. Segons van explicar, en van necessitar més de 2.000. Aquest és el segon carnaval de gran format que Deltebre trau al carrer, després de recuperar la festa l'any passat. El nombre d'inscripcions d'enguany ha deixat menuda la xifra del 2016. Dels amics de Rigar que pugen de l'escenari per a que...